racons, històries de grans dones. Soc molt tafanera, tot vull descobrir el que passa dins d'aquest maletí. Entre peces de museus, històries descobrirem. Unes busco cap aquí, d'altres busco cap allà, però amb totes m'haureu d'ajudar. Soc Nora la bona, busco pels racons, històries de grans dones. Soc molt tafanera, tot vull descobrir el que passa dins d'aquest maletí. Des del terrat ho miro tot a gas, no se'n pot escapar i no puc pas dissimular. Que contents ens posarem quan per fi descobrirem històries de dones que milloren el món. Busco històries pels racons de dones que milloren el món. Sí, busco històries pels museus de dones que milloren el món. M'acompanyeu? Avui anem de dones que milloren el món, de dones que milloren el món. Museus d'Esplugues de Llobregat. Hola, soc Nora la Bona i avui descobrirem una petita història d'una gran dona. Però m'heu d'ajudar. Hem de picar 2 cops de mans ben fort a la que jo digui 3, d'acord? I apareixerà el nom de la dona que coneixerem avui. Preparats? A la 1, a les 2 i a les 3. Angelina López, la nena de les mans inquietes. L'Angelina va néixer a València l'any 1918. El seu pare era ceramista i la seva mare era pianista i compositora musical. Un matí, quan l'Angelina es va despertar, va començar a cridar als seus pares: «Papa! Mama!» I els seus pares, ben espantats, se'n van anar corrents a l'habitació i se la van trobar estirada al llit però mirant les seves mans. Aquelles mans que no paraven de moure's. No sé què em passa, no les puc aturar. Oh, quina cosa més estranya, però es van espantar tant que se la van emportar cap al metge. A veure, i diuen que es va despertar tot d'una així? Sí. I ja menja verdura aquesta nena? Oh, i tant que sí. Jo, mentre estic fent fang amb el meu torn, jo controlo tot el que menja i es menja tot el que li posem al plat. Molt interessant. El torn. I ja fa esport aquesta nena? I tant que sí! Quan practico el piano i toco músiques, ella no para de ballar tota l'estona. Ah, carai, el piano! Crec que ja ho tinc. Què té? Aquesta nena té la malaltia de voler-ho fer tot. Com? Sí, crec que li agraden molt les vostres professions, la de músic i la de ceramista. Les seves mans en tenen moltes ganes també de tocar un instrument o de fer ceràmica. No és res greu. Ja li passarà quan sigui més gran i sàpiga què vol fer. I des d'aleshores a l'Angelina tothom la coneixia com la nena de les mans inquietes. No paraven aquelles mans. Al pare li va sortir una feina a Barcelona de mestre de ceràmica a l'escola de treball i tant sí com no, se'n van anar a viure cap allà. I quan van arribar a Barcelona, l'Angelina tenia 11 anys. La van apuntar a la mateixa escola de treball a aprendre a fer ceràmica i també a l'Acadèmia d'en Pau Casals per acabar de perfeccionar amb el violoncel. La veritat és que era tan bona amb una cosa com amb l'altra. L'Angelina es va anar fent gran i més gran i va arribar l'època de treballar. A l'escola de treball li van oferir una feina de mestre de ceràmica i ella va dir que sí. El que passa és que, clar, havia de posar moltes hores amb la ceràmica i no en tenia tantes per practicar la música. Llavors va conèixer un noi que es van enamorar i es van casar. I entre la feina de ceramista, el seu home,
una filla que van tenir que es deia Blanca i la música no tenia temps per tot. I al final va decidir que deixaria la música. I tothom es pensava que havent decidit això, les mans se li aturarien de cop, tal com havia dit el metge. Però la veritat és que allò no va funcionar. Les mans encara se li movien més perquè l'Angelina no parava de fer coses tot el dia. Era molt bona professora perquè ensenyava tot el que ella experimentava amb la ceràmica. I és que en la ceràmica va trobar una manera de fer màgia. Inventava una nova manera de fer ceràmica. I així ho va fer. Durant tots aquells primers anys de professora ensenyava als seus alumnes tot allò que descobria. Però vet aquí que un dia l'Angelina Alòs va començar a tossir. No es trobava gaire bé i les seves mans ja no es movien tant com abans. Cada cop s'anaven alentitzant més. Va anar al metge i el metge li va dir que tenia una malaltia als pulmons que era degut al plom. Abans, a les peces de ceràmica, moltes de les pintures que s'utilitzaven portaven plom i això es posa en els pulmons i fa que els pulmons no funcionin bé. L'única manera de curar-se era marxar de Barcelona, que li aniria molt bé viure en un poble on pogués respirar aire més pur. L'Angelina va pensar en Esplugues, que era un poble on els agradava molt la ceràmica. Ella i el seu home i amb la seva filla es van instal·lar allà. I de seguida l'Angelina es va trobar millor i les mans se li van tornar a moure com boges. Tornava a ser l'Angelina de les mans inquietes. Tothom la coneixia al poble de seguida. De cop i volta va sentir la necessitat d'experimentar més amb la ceràmica. Necessitava fer peces que pogués transmetre totes les emocions que tenia dins del cor. I ho va aconseguir. Va guanyar la medalla d'or d'Esplugues, que era un concurs de ceràmica. I arrel d'aquest premi li van oferir si volia obrir el seu propi taller en un edifici d'Esplugues que es deia el Barco. El seu propi taller! Ho podia combinar amb les classes que feia a l'Escola de Treball a Barcelona i llavors a les tardes ella podia fer classes en el seu taller. Encara podria experimentar més i encara més. Podria convertir les seves classes en classes de màgia. Màgia? Però com es fa màgia amb ceràmica? La màgia no s'explica, es fa. Construirem, experimentarem i provarem moltes coses diferents i trobarem l'alè poètic de cada peça. Les peces tenen alè poètic? Sí. I així, a quina temperatura posem el forn, com sempre? No, avui ho podríem posar diferent, no? Podríem provar una nova temperatura, a veure què ens passa. L'Angelina estava feliç perquè a part de fer totes aquestes classes i descobrir amb els alumnes, havia inventat una nova manera de fer ceràmica i a tot arreu li reconeixien. Va voltar per tot el món fent exposicions, recollint premis i les seves mans no paraven. Era com si no descansés mai. Era una persona plena de vitalitat. Els seus amics, però, sempre pensaven com s'ho deu fer l'Angelina per anar a dormir i què deu fer per tenir les mans quietes. Un dia la van espiar i es van acostar a casa seva de nit, obria un armari i d'allà treia una funda enorme. D'aquella funda en va treure un violoncel i va ser quan es va posar a tocar el violoncel que les mans, per art de màgia, es van començar a aturar fins que es van endormiscar. I així era com l'Angelina aconseguia descansar cada nit. I diuen que si mai aneu a Esplugues, al Museu de la Ceràmica, i pareu l'orella a prop d'una peça de l'Angelina, si escoltes bé, molt bé, se sent la música dels seus dits. I qui no s'ho vulgui creure, que ho vagi a veure. Què? Qui
Quina petita història d'una gran dona, oi? Si en voleu descobrir més, només m'heu de buscar pels museus de Barcelona.